Hola, amb aquest exercici tancarem la secció aquesta d'aquest meravellós llibre, Realistic Rock, amb aquest exercici que tenim aquí. Són 8 compassos on hem tractat, hem fet ritmes amb semicorxeres que no eren sincròniques amb el hi-hat all right que va a corxeres, o sigui, allò, anant tocant a parts dèbils del temps. D'acord, ara us explicaré en un proper vídeo com ho faig jo quan no ho tinc molt clar, quan un exercici sé que no em surt d'entrada, que no em sortirà les primeres proves i vull aprofitar al màxim el temps. D'acord? Ens veiem en una estona i veureu com ho faig.